És la flama del Canigó que aquest migdia ha arribat al Parlament i, com és costum, des del 1955, a aquesta hora ja volta per tot Catalunya per encendre les fogueres que cremaran aquesta nit, com la de Sant Quirze del Vallès, que és aquesta que esteu veient. Sant Joan és nit de foc, de benvinguda a l'estiu i d'allunyar els mals esperits per la resta de l'any, diuen, amb l'ajut de les flames. Abans es creia, a més, que les fogueres feien desaparèixer les nuvolades. El Facebook...